En el dia d'avui, per celebrar l'Internacional de les Dones, des del Museu Torre Vallduïna us volem ensenyar una peça, un objecte que forma part de la col·lecció del museu. Es tracta d'aquest picador, aquesta pala de fusta, que s'utilitzava anys enrere en el procés del rentat de la roba. Precisament per aquest motiu ens trobem en aquest espai, que és un dels antics safareigs públics de la població, on les dones hi venien carregades amb els cistells de roba bruta, amb el sabó, amb els raspalls, amb els picadors, per realitzar la tasca dura i feixuga del rentat de la roba. Nosaltres, amb aquest objecte, volem recuperar la memòria de milers de dones anònimes que durant segles es van dedicar a fer les tasques domèstiques de manera exclusiva i a cuidar de les seves famílies.